El carrer del General Moragues ha viscut aquest dissabte una enllufada popular. Ha estat una iniciativa del CDR Joan Rebull de Reus i ha comptat amb la col·laboració de l'Associació de Veïns del barri Niloga. L'entitat ha acompanyat l'acte amb xocolata calenta i coca. Que avui som el Dia dels Innocents i hem cregut des de l'associació que s'havia perdut la tradició de penjar la llufa. Amb la qual cosa doncs, hem organitzat aquesta festa perquè hi hagi aquest mini taller d'ensenyar com es fa una llufa, com es talla i com es penja. Llufes amb el model tradicional o amb siluetes més innovadores, totes elles, però, amb un mateix objectiu, recuperar i preservar aquestes tradicions del territori català. La d'avui, amb motiu del Dia dels Sants Innocents, que alguns dels participants recorden amb nostàlgia. Això es feia el Dia dels Innocents, era la tradició, tota la canalla, amb papers de diari, agafàvem i retallàvem la llufa. La llufa clàssica, vull dir, amb els braços posats així, les cametes obertes, i llavors ens disfrutàvem perquè en aquell temps no hi havia celo, llavors eren agulles de cap. Punxaves una agulla de cap a la llufa i anaves així pels carrers i la gent, com que era brics abans de llana, que es clavaven bé, agafaves i clac, i clavaves l'agulla, no, la persona no se n'enterava i la canalleta, clar, xalava moltíssim, veient la gent que marxaven amb la llufa penjada. El taller de llufes ha volgut reviure la infància de molts dels participants, però també transmetre la tradició als més petits de la casa. Amb dues entitats han cooperat per una acció que, diuen, contribueix al benestar social del barri i, per tant, també de la ciutat.